crear ocupació i facilitar el creixement econòmic. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament de Barcelona ha posat en marxa un nou programa, Els Bons Compromís, que destina 22 milions d'euros per promoure 1.340 contractes laborals. La iniciativa s'adreça principalment a les petites i mitjanes empreses de tots els sectors que rebran un ajut econòmic fix pels sis primers mesos de contractació, al que se li afegirà un altre incentiu en cas d'ampliar-la un any més volem anar més enllà i per tant estem parlant de contractació a 18 mesos, contractació a un any i mig, a 18 mesos. Per tant estem parlant de contractació de qualitat i estable. El col·lectiu que més es beneficiarà d'aquest programa serà el de persones majors de 40 anys i que ja porten més d'un any a l'atur. Es faran 840 contractes i 500 més es destinaran a perfils de persones en risc d'exclusió social. Tots els treballadors rebran formació estimularà i ajudarà pues, doncs, a que aconseguim que aquestes persones trobin lloc de treball, ens interessa, ens convé a tots. La gent desitja pues, doncs, no rebre ajuts, sinó incorporar-se al món del treball i ser capaços de demostrar pues, doncs, que estan en plena activitat. Aquest programa creat a partir de l'entesa entre l'administració, les entitats financeres, les empreses i el tercer sector es posarà en marxa el proper octubre i se sumarà a l'oferta de programes d'ocupació ja existents.